Ascens de moment el senyor B és el que està fora, pilota per Vinyi, Vinyi que la pot tenir, gol! Gol de Dani Baño, Vinyi, Baño! Que... Bona pilota, cuidado dins, què fa? Peralta, gol de Peralta, quina sang freda de Peralta! Contra B, Carlos Alterra, Rubén que se'n va, que ve Rubén la bicicleta, Rubén d'1, Rubén de 2, Rubén de 3, golaç de Rubén! Quin golaç de Rubén! Que ve Mas, que ho ha llegit, Vinyi, que la deixa de cara per Peralta, Peralta pot fer l'1 contra 1, toca per Vinyi, quina deixada, Peralta, golaç! Del Futsal, golaç de Peralta! Com està Vinyi, Peralta, cuidado Vinyi! Marín, cuidado, la deixa, bona pilota, poden buscar Ángel segon pal, gol d'Àngel! La lluita amb Marín, cuidado a la pèrdua, pot tenir una altra xarxa, pata xarxa. Vinyi, deixa per Sergi, gol! Gol de Sergi! Gol de Sergi! Gol de Sergi! Gol del Futsal! Gràcies! Un contra amb Dani, Mateu, para el rebot! Gol de Mateu! Amb una mica...